Més d'un miler d'estudiants de secundària de 13 instituts de la comarca de l'Alt Empordà representen les coreografies del projecte Mapa de Ball que han preparat aquests darrers mesos. Una iniciativa del Mercat de les Flors, coordinat pel Consorci Transversal Xarxa d'Activitats Culturals i desplegat a la comarca per Agitart. Hi participen també els ajuntaments de Figueres, l'Escala, Llançà, Castelló d'Empúries i la Jonquera, a més del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Enguany han sigut 13 instituts, més de 1.000 joves que representen la meitat de tota Catalunya i això ens enorgulleix molt a nivell de comarca. Aquests joves s'enduran una experiència inolvidable amb aquest projecte i creiem que ens fa falta que a la comarca es potenciïn aquest tipus de projectes tant a nivell cultural com a nivell d'interrelació personal. Les disciplines artístiques formen però també conformen. Són necessàries per desenvolupar i millorar moltes de les competències acadèmiques i sobretot una oportunitat de futur per als nois i noies que hi poden participar. La cultura pròpia també ajuda precisament a entendre la diferència, a entendre a les altres persones, a fomentar la tolerància, a respectar-nos, a valorar-nos els uns als altres, a establir llaços entre nosaltres que precisament el que ens permeten és interactuar i intercanviar. En definitiva, compartir. Aquesta és la 5a edició de Mapa de Ball a la nostra comarca. Enguany s'ha preparat una coreografia ideada per Joao Lima titulada Vibrar el temps. L'espectacle d'enguany, com bé sabeu, el projecte va canviant d'artista any rere any. L'espectacle d'enguany és Vibrar el tempo, de l'artista Joao Lima. L'espectacle reivindica i posa en relleu aquest empoderament dels joves. Aquestes imatges corresponen a l'actuació d'alumnes dels instituts Narcís Monturiol i Sandrassos de Figueres aquest dimarts al Teatre El Jardí.